Molt bona vesprada. Anem a donar inici al plenari ordinari del mes de març. I en primer lloc serà l'aprovació de l'acte anterior del plenari de 29 de febrer de 2024. Algun comentari al respecte? Doncs passem a la votació. Vots a favor de l'acte? Unanimitat. Bé, ara passaríem ja a la part d'assumptes dictaminats i en primer lloc serà l'expedient que fa referència a la concessió d'una subvenció extraordinària a través d'un acord singular per a l'Institut Berenguer Dalmau per a uns premis literaris, Cristòfor Aguado, premis de cartells del 8 de març, Maria José Pascual i el Premi de Fotografia Matemàtica i Premi Pirrelats. ¿Alguna intervenció? Sí, per part del regidor d'Educació. Té la paraula José Cuberos. Buenas tardes a todas y a todos. Es el acuerdo que solemos tener todos los años, lo que pasa que este año, aparte del premio literario Cristòfor Aguado y el de fotografía, no, el de María José Pascual, también vamos a participar en el de relatos y de fotografía matemática. Es el único cambio que hay en este acuerdo. Gràcies, José. Algun dubte, alguna pregunta? Té la paraula el portaveu del Partit Popular, Rafa Sánchez. Hola, bona vesprada. Sols una pregunta, José. Cap la possibilitat d'això puga ser extensible a altres col·legis o a l'altre institut? Es el único centro que nos lo ha pedido y por eso es un acuerdo singular, porque no se puede dar solo la subvención a un centro, entonces no entra en las subvenciones por concurrencia competitiva. Alguna intervenció més? Doncs passaríem a la votació. Vots a favor del punt? Unanimitat. Passaríem al següent punt, que és l'expedient que fa referència a la concessió de subvencions a les associacions locals en concurrència competitiva i té la paraula la regidora de Participació, Núria Marín. Gràcies. Bona nit a tots. Bé, en relació a la proposta de resolució respecte a les noves bases de la convocatòria, vull manifestar en primer lloc l'aposta ferma per part d'aquest equip de govern i d'esta regidora que vos parla en el foment del teixit associatiu del nostre municipi, per tal d'enfortir-lo a través d'aquest pla integral de subvencions. Reconeixent el valor sempre incalculable que aporten les associacions locals en la promoció de la cohesió social i el desenvolupament comunitari, aquest Ajuntament ha destinat i destina recursos significatius per a recolzar i fomentar les seues activitats en diferents àmbits. Aquestes subvencions no sols busquen impulsar la participació ciutadana i el voluntariat, que també, sinó que busca generar impacte, enriquir la vida cultural, social i cívica del nostre municipi. Amb aquesta aposta decidida, aquest equip de govern i aquesta regidoria, continuem confiant en que l'entramat associatiu s'enfortisca, es multipliquen les iniciatives en benefici de totes i tots, els veïns de Catarroja, i sobretot es consolide una xarxa de col·laboració sòlida i duradera. Per això, en aquesta nova redacció, volem optimitzar els recursos i millorar les condicions de la concurrència per tal de facilitar l'accés a aquestes convocatòries, a les associacions més xicotetes, que no, en poques ocasions, tenen més dificultats per formular determinats projectes. Aquesta mesura s'emmarca en el compromís de promoure la participació de tots i el creixement de totes les organitzacions, associacions i entitats del nostre municipi, assegurant que tots els recursos i oportunitats estan a l'abast d'aquells que més ho necessiten. Amb aquesta mesura es busca fomentar la pluralitat, la diversitat d'iniciatives i enfortir el teixit associatiu local per a impulsar un desenvolupament més equitatiu i sostenible. Igualment, continuem fent un exercici de transparència en aquest procés de concurrència a les subvencions locals per part de les associacions que opten a presentar-se a cadascuna de les línies programades i impulsem mecanismes
per tal de millorar la comunicació amb les entitats, fent-la més fluida i propera. Per tot allò, demanem l'aprovació d'aquesta proposta per part de tots els grups polítics representats a aquesta corporació, amb la convicció de que la nova redacció beneficiarà a totes i cadascuna de les associacions del nostre municipi que treballen pel benestar dels seus ciutadans. Gràcies. Gràcies, Núria. Alguna intervenció? Per part de Vox, David Natcher té la paraula. Gràcies, senyora alcaldessa. Sobre la convocatòria de les subvencions de l'Ajuntament de Catarroja per a les associacions locals en règim de concurrència competitiva del 2024, programes socials, educatiu, cultural, joventut i comerç. En la segona base, que opinem que està molt polititzada, el requisit de pla d'igualtat per a poder obtindre la subvenció pensem que en compte d'igualtat és de desigualtat. Ens sembla una falta de respecte a les entitats locals per la imposició d'aquest requisit. Ens sembla una coacció a la llibertat en tota regla. Creiem que en el cas de la entitat, que una entitat sol·licitant no poguera acudir al curs imposat amb calçador per la regidora d'Igualtat, perdrien tot el dret a aquesta subvenció. Per tant, Vox votarà en contra d'aquesta base reguladora de les subvencions. Gràcies, ha quedat clar la postura. Passem a la votació del punt. Vots a favor d'aquest punt d'aprovació de subvencions. 17 vots a favor, equip de govern i Partit Popular. Vots en contra, 4 de Vox, cap abstenció. Per tant, el punt queda aprovat. I ara passem al següent bloc de gestió tributària, que per acord de Junta de Portaveus s'ha decidit que se van a votar conjuntament el punt número 4, el punt número 5 i el punt número 6. Alguna intervenció per part del senyor interventor abans de la votació del punt? Algun dubte? Algun aclariment? Doncs passem a la votació. Vots a favor dels 3 punts, 4, 5 i 6. Així el PP és el que no, per tant són 16. Aleshores l'equip de govern i Vox. Abstencions? 5 del Partit Popular. Queden aprovats 16 vots a favor i 5 abstencions. I ara passem al següent bloc, que és d'intervenció general, que són dacions de compte, i té la paraula el senyor interventor. Es dona compte al ple de la resolució de l'alcaldia 941 de 29 de febrer del 2024 per la que s'aprova la liquidació del pressupost de l'Ajuntament de 2023. La liquidació ens dona les següents magnituds. Resultat pressupostari de l'any 2003, abans de fer ajustos que marca la legislació, són 726.936,40 euros negatius, menys 726. Fets els ajustos al resultat pressupostari, que és deduir les despeses que venen finançades en remanent de tesoreria o augmentant dels ingressos, llevant dels ingressos aquells que encara no s'han executat enguany, el resultat pressupostari anual és de 1.904.509,48 euros. En quant al remanent de tesoreria, queda fixat en 5.769.398,94 euros. Resultat d'ajustar el de gastos generals en l'import de les obligacions que han quedat pendents d'aplicar al pressupost, les obligacions del 2023 que han quedat pendents d'aplicar al pressupost, que són 257.863, i els acreedors per devolució d'ingressos indeguts, que pugen 29.859. En quant a la residència, i l'estalvi de la liquidació de l'Ajuntament presenta l'estalvi net que determina la legislació d'hisendes locals, és de l'estalvi brut 1.324.463,90 euros, menys l'anualitat constant que fa falta per a tornar el préstec que tenim últim, l'únic préstec, tornar la quota d'amortització amb els interessos, són 268.117. En total, l'estalvi net és positiu
amb un import d'1.056.346,01 euros. I en quant a la residència, que estava comentant, el resultat pressupostari són 564,12 euros, degut bàsicament a les inversions que s'han realitzat sobre les subvencions que rebem, que ja són constants, tant la de la Generalitat com la de l'Ajuntament, i el remanent de tesoreria es redueix un 47% perquè s'han disposat d'aquest remanent durant l'any 23 i apuja en positiu a 118.428,75 euros. I en aquest cas també l'ahorro neto és positiu, encara que el negatiu que existeix i conté o el que pugui existir a la residència es consolida en el de l'Ajuntament, també per imperatiu legal. Estan consolidats. Gràcies. Algun dubte? Té la paraula el senyor Rafa Sánchez. Bueno, a mi sí que m'agradaria dir que este grup municipal ja ha dit en diverses ocasions que estem vivint de remanents de tesoreria i que al final ens farà falta fer un pla d'ajust. El que sí que demana és que se fiqui remei i que fem cas a les auditories que normalment estem demanant auditors externs, però després som incapaços de complir el que l'auditoria ens diu. Gràcies, Rafa. Per informació també tenim ja coberta la plaça d'auditora, que ja està també treballant en el Departament d'Intervenció i aquesta és la línia de treball. Gràcies. A continuació té la paraula el senyor interventor per al següent punt, que també és dació de compte, en aquest cas del Pla de Control Financer del 2024. Enllaçant en el que es comentava, ja existeix aquesta plaça, ja està dotada la plaça coberta, la plaça de TAG, especialitzada en auditoria, i en funció d'això el Pla de Control Financer del 2024 és molt semblant al del 2023, però s'afegeixen tot el paquet. Fins ara anàvem sempre atrasats i hem anat fent cada any 2 anys d'auditories i de control permanent. En la d'enguany volem fer ja 2022 i 2023, de forma que el 24 el tanquem en auditories del 2023 incloses i que el 25 es permeta ja fer només la del 24. En resumen, el pla de control té tota la fiscalització imposta per la legislació vigent a l'interventor i en quant al control permanent es farà un informe de fiscalització plena dels gastos somesos a prèvia limitada, és a dir, els gastos del capítol 2 i 6, que estan somesos a una fiscalització limitada més reduïda, es farà la plena del 22 i 23. En els gastos somesos a tracte successiu, exactament del 22 i 23. En els contractes menors, també del 22 i 23, i els ingressos dels capítols 1 a 5, és a dir, els ingressos corrents d'impostos, taxes i ingressos patrimonials. A més, es farà un control de totes les subvencions concedides durant l'any 2023 per l'Ajuntament a nivell de control d'expedient, no control d'anar a la casa de qui rep la subvenció, que això seria un altre pas, i se faria la comprovació de les veritats d'una auditoria que feu la sindicatura ja fa uns anys i que van repetint-se com a no complides algunes i com a complides altres. I en quant a les auditories, se faria la financera de residència dels anys 2021 i 2022 i la de compliment i operativa de cerca dels anys 21, 22 i 23, i de residència també, perdó, del 23, 21, 22 i 23. I aquest és el resum del pla de control que ha elaborat aquesta intervenció en compliment de l'obligació legal que té i que es dona el compte al ple i es proposa donar-se per enterat. Gràcies, Pepe. En aquest punt, algun dubte, algun aclariment? Doncs passaríem a l'últim d'aquest bloc, que també és una dació de compte, en aquest cas l'auditoria dels exercicis 21-22 de l'organisme autònom de la residència. Endavant, Pepe. L'informe d'auditoria de la residència del 21 i 22 és semblant al del 19 i el 20. Són exercicis que estan auditant-se en un temps massa allunyat de la realitat i, per tant, no s'han fet les correccions dels plans operatius que tenien que haver-se redactat. En funció d'això, els informes d'auditoria del 21 i el 22 expressen una opinió, la meva en aquest cas, en la col·laboració amb els auditors externs,
en el que, en definitiva, tinc que dir que, excepte pels efectes de les qüestions escrites en la secció Fonaments de l'opinió per salvetatge d'aquest informe, les comptes anuals expressen els aspectes significatius, imagen fiel del patrimonio, situació financera 31 de desembre del 21, així com resultats i flujos d'efectius corresponents a l'exercici acabat en aquesta fetge. Les salvetats, bàsicament, són, en quant a normes de registre i valoració, que no es du un inventari actualitzat ni es fan amortitzacions d'aquestes inversions en els comptes anuals, fet que en el 23 s'ha subsanat ja, però clar, estem encara educatives auditories el 21 i 22. L'auditoria ens diu que tenim que traspassar la cessió d'ús de l'edifici on està la residència, que permaneix en l'inventari de l'Ajuntament i no està comptabilitzat com a tal en la comptabilitat de la residència. Dos subvencions que havia que canviar d'aplicació i que en l'any 2021, a diferència dels criteris seguits en anys anteriors, són de poca importància realment, se paga la seguretat social, la quota empresarial de seguretat social de diciembre, que es paga en gener, s'aplica al pressupost de l'any anterior, perquè n'hi havia diners, llavors s'aplica. Que això és un canvi del criteri comptable, com estem seguint un criteri de caixa, ho adverteix l'auditoria. I les recomanacions van en aquesta línia, tant en una auditoria com en l'altra. Ha estat a la seva disposició, han tingut els informes i els informes de recomanacions al seu abast i ja s'ha repetit. Gràcies, Pepe. Alguna pregunta? Doncs passaríem al següent bloc, que seria en aquest cas el Departament de Territori i Medi Ambient i una proposta que fa referència a l'aprovació inicial de l'ordenança d'abocaments a la xarxa de clavegueram. En aquest cas té la paraula la regidora de Medi Ambient. Marta, endavant. Moltes gràcies, alcaldessa. Bona vesprada a totes i tots. Avui portem a ple l'aprovació inicial de l'ordenança d'abocaments a la xarxa de clavegueram municipal. Una ordenança adaptada a les necessitats del nostre municipi, però també a les de la nostra indústria. Una ordenança crucial per a protegir el nostre entorn des del punt de vista mediambiental i que aposta clarament per la seva sostenibilitat. Aquesta ordenança cerca garantir que les empreses complisquen a les normes ambientals, que eviten així la contaminació dels nostres recursos hídrics, protegint la salut dels nostres veïns i veïnes. En implementar aquestes mesures contribuirem, sens dubte, a la sostenibilitat i al benestar de tots i totes. I és l'espirit i l'objecte d'aquesta normativa, que busca fonamentalment que les aigües que arriben al nostre llac de l'Albufera siguin el més netes possibles. Com que tots vostès han tingut accés al text i al seu contingut, no m'estendré més en la meva exposició. Així que tan sols em resta per finalitzar sol·licitar el seu vot favorable. Moltes gràcies. Gràcies, Marta. Alguna pregunta, algun dubte? Rafa, del Partit Popular, endavant. Gràcies, presidenta. El Partit Popular en esta ocasió se va abstendre i se va abstendre per el motiu que ja vàrem exposar en la comissió informativa. En cal que és una abstenció positiva, estem d'acord en tot el que està redactat en la mateixa ordenança, però sí que és de veres que ens queda coixa en el sentit de quan parlem de naturalesa domèstica. Ja se me va dir que és molt difícil controlar això, efectivament és molt difícil, però en aquest cas n'hi hauria que d'alguna manera també controlar els vertigs domèstics de l'usuari normal. No sols potser que fem per dins de casa, dins per l'inodoro o per les eixetes de casa, sinó fins inclús vertint als arbellons o als d'alguna sèrie de productes que no se podrien tirar. Torne a dir, és difícil una regulació en aquest sentit, però crec que se podria treballar un poc més en quant a l'ús domèstic i ficar unes pautes mínimes que qualsevol administrador de qualsevol finca, en aquest cas parle dels edificis, pogueren controlar d'alguna manera. Per això estem predisposats a que l'ordenança mos agrada, però, sin embargo, torno a reiterar, me queda un poc curta, Marta. Per part de Vox, alguna intervenció? Endavant, David. Gràcies, senyora alcaldessa.
Res, Vox sí que va donar-li suport a esta d'això, però sí que ens agradaria que ens explicara la regidora de Mig Ambient, a poder ser la senyora Marta, a què fa referència el punt 4 d'esta ordenança de l'abocament. És que no acabem d'entendre-ho. Quin és el fil conductor? És que no l'entenem. Sí, a ver, lo que pasa con... Esto va relacionado con la autorización que irá directa, o sea, se resolverá conjuntamente con la licencia ambiental que se le tiene que dar a cualquier empresa en la primera vez que solicita, que inicia la actividad. ¿Te refieres a ese punto? ¿A la autorización de abocamiento, el resoldrá conjuntamente? Me refiero en els fets, en el cuarto punto, que diu, en el data del 30 de maig s'ha emès informe d'impacte de gènere per agents d'igualtat en virtut del que s'estableix, pam. Això. ¿Sabes dónde es? Fetch, el cuarto punto. El punto cuarto, en los hechos, se refiere que efectivamente en fecha 30 de mayo de 2023 se ha emitido informe de impacto de género por la Agente de Igualdad en virtud de lo establecido en el artículo 4 bis de la Ley 9/2003 de 2 de abril para la igualdad de hombres y mujeres, teniendo en cuenta el carácter normativo de la ordenanza. Efectivamente, se ha emitido un informe de igualdad al que estamos obligados en cumplimiento de la legalidad vigente. Gracias, Reme. No, sí, más que nada es eso, es que lo que no entendíamos es muy bien qué tenía que ver, o sea, la explicación de qué tenía que ver el tema de los desagües con el tema de la igualdad. Y simplemente, pues, eso. Per això és necessari per a tota normativa. Doncs ara ja passem a la votació. Vots a favor? Serien 16, equip de govern i Vox. Abstencions? 5 del Partit Popular. Queda aprovada l'ordenança, esta ordenança provisional, amb 16 vots a favor. I ara passaríem a l'últim bloc, que és el de seguiment i control. I en primer lloc serà donar compte... Ui, perdó. Sí. 11. Correcte. El de patrimoni. En aquest cas és el punt número 11 i és l'aprovació de l'expedient de contractació i obertura del procediment d'adjudicació per a contractar el servei de manteniment d'instal·lacions de protecció contra incendis en immobles de gestió municipal. En aquest cas té la paraula la senyora secretària. Perdón. La propuesta que se trae a pleno hace referencia a la aprobación del expediente e inicio de la licitación para la contratación del servicio de mantenimiento en materia de prevención de extinción de incendios. Este contrato tiene una duración de 3 años más 2 prórrogas con un total de 5, un presupuesto base de licitación IVA incluido de 100.475,50 euros y un valor estimado que asciende a 155.003,52 euros. Como criterios de valoración son todos criterios automáticos y se establece el precio hasta un máximo de 75 puntos, porcentaje de descuento sobre el precio de venta al público en materiales a emplear máximo hasta un 10, porcentaje también de descuento sobre precios del cuadro de precios del Instituto Valenciano de la Edificación hasta un máximo de 5 y también descuentos en el coste de mano de obra máximo hasta 10 puntos. Gràcies, Reme. Algun dubte, alguna pregunta, alguna intervenció? Doncs passaríem directament a la votació. Vots a favor del punt número 11. Este quedaria aprovat per unanimitat. I ara sí, passaríem a l'últim bloc, que és el de seguiment i control. I primer lloc és donar compte dels actes de les juntes de govern local dels dies 9, 16, 23 i 29 de febrer. Alguna pregunta, algun dubte?
Res, doncs passaríem al següent, que és la dació de comptes de les resolucions d'alcaldia, de la número 753, de 19 de febrer, a la 1101, de 12 de març. Alguna pregunta? Endavant, Rafa. Gràcies. Anem a veure. Jo tinc una reflexió i tinc una resolució per preguntar. Hem observat que hi ha diverses resolucions d'alcaldia que tenen el concepte molt pobre, molt poc explicatiu. Ens agradaria saber per què està ocorrent això, si seguint que en altres hi ha una explicació en el que no faria falta preguntar una sèrie de coses, si a lo millor en la mateixa resolució ja estaria especificat. Fico un exemple, no vol dir que siga esta, però per exemple hi ha una que diu adquisición de vinilos reflectantes, señalización, TO, Port de Catarroja, Huarto. Jo sé el que és, però en altres ocasions sols fica aquest concepte i s'ahorraríem algunes preguntes si potser el concepte de la resolució fos més àmplia. I seria, si podeu saber per què en algunes ve tota l'explicació, en fets i tot, o a què se va fer, i en altres, sin embargo, la definició és molt curta, molt xicotigua. Que estaven comentant, a veure, des que entrà en vigor la llei de contractes se van establir una sèrie de procediments i aleshores des de contractació se va fer unes plantilles per a que cada departament la faci seua. Aleshores, aquestes plantilles són l'ús habitual, però n'hi ha algun departament que no fan la plantilla i potser li fiquen més text, perquè potser és un programa concret, però el que són contractes menors quasi tot va per ahí, però de ja fa temps. Aleshores, en aquest cas sols queda que entrar a l'expedient, perquè jo quan tinc les resolucions també me passa, i aleshores entre a l'expedient i busque o bé la diligència o bé és per a obtindre més informació, però és un tema de contractació, veritat, Remi, ahí no... Son los contratos menores de hasta 5.000 euros los que utilizan esa plantilla reducida. Sí. Per a que apague i així que no se t'escolta. Que decía que sí, que nos hemos percatado que son todo menos de 5.000 euros, pero sí que es verdad que en algunas ocasiones, al ser tan escueto, propicia a que tengas que hacer la pregunta en el pleno o en una informativa que a lo mejor no haría falta si hubiera a lo mejor la explicación un poco más amplia. Y entrar a lo dels expedients que diu la presidenta, nosaltres no tenim autorització per entrar als expedients, o sigui, no sé, que si podeu li pegueu una volta, si se pot ampliar, perfecte, i si no, doncs anirem preguntant-lo, que a vegades és una tonteria, però volem saber què és. Entra dins de la funció, Rafa, de l'oposició, és a dir, tu apunta tot el que no quede clar i el que no quede clar donarem explicacions en el plenari o se demanen els expedients, perquè moltes vegades, inclús encara que s'explique, tampoc saps, aleshores potser és millor així, vull dir que no te sàpiga mal que estem per a d'això. Ven les comissions, ve així o ve per registre d'entrada, demanes accés, perquè encara que vegades allò més explicació no saps el per què, no? Vull dir, encara que vegades més detall de lo que és el contracte, no saps el motiu, perquè el motiu poques vegades se l'explica, aleshores per això estem, per a donar compte. Gràcies. I després hi ha una resolució que parla dels banderins de les falles d'igualtat. Ens agradaria saber, a este grup municipal, quin tipus de jurat és el que va a estos banderins i qui elegeix aquest jurat, o si és el mateix jurat que canvia la Junta Local per fer el reconeixement a la resta de les falles. És una pregunta no que nosaltres hem fet a soles, sinó que hi ha hagut alguns, t'ho dic, Miquel, perquè potser tot això podies aclarir-ho també en alguna junta de presidents, ens ha plegat per algun president que no saben exactament per què, si és de veres que n'hi ha un altre jurat diferent a lo que és el jurat del resto de banderins. Els premis, Rafa, enguany els d'igualtat, tenien unes bases i aquestes bases se passen al jurat de Junta Local.
Entonces, ells són els que decideixen. En canvi, el de normalització lingüística té un jurat propi perquè està el tècnic i no, perquè me referís que t'estic explicant el procediment. Entonces, el de normalització sí que va un jurat propi, però d'igualtat, que no té un jurat, li passen les bases a Junta Local. I això, Junta Local ho sap, vull dir que els presidents i presidentes ho saben. I enguany el que ha passat és que les bases han eixit molt tard i aleshores les comissions que ja tenien pensat alguna cosa en matèria d'igualtat i LGTBI han pogut optar i la resta no han pogut preparar res, perquè enguany la novetat d'igualtat és que està dotat econòmicament. Fins ara se feia el mateix, la Junta Local li passava les bases al jurat que ve i ells donaven soles el banderí. Si recordeu, això ja du anys fent-se i era soles banderí. La novetat d'enguany és que té una dotació econòmica, que n'hi ha primer premi, segon premi, i ja està. Així que en l'acte de Junta Local consta. Vale, pues gràcies per l'aclaració. Si hi ha algun president o presidenta que no s'ha enterat de lo que acaba d'explicar Lorena, per tant, aclareixo tu i no fa falta que ho aclarisca jo. Gràcies. Com t'han preguntat a tu, tu dis lo seu tu i ja està. De resolucions, alguna més? David, endavant. Gràcies, senyora alcaldessa. Ja està bé que hagi aclarit això, perquè el que estava comentant Rafa, perquè nosaltres també havíem rebut aquesta queixa o aquestes preguntes. La nostra resolució fa referència a la número 919, que és sobre el tema del carril bici. Hem vist que el carril bici, com bé va explicar en el seu dia el portaveu, el president i el consellal Martí, que té un cost de 294.704 i que la subvenció de la Diputació pujava a 120.000 euros, però el que a nosaltres, igual, aquesta comissió, i és possible, estaríem dormint, no sabíem que ens costava 74.747, 75.000 euros. Igual sí que és de veres que ho va dir, però que nosaltres no ens queda clar. Sí que sabíem que estava subvencionat per la Diputació, però no teníem clar l'altre. Entonces, res, en la passada comissió d'urbanisme, un consellal d'este ple li fa una pregunta, en concret el nostre company Granxa, li fa una pregunta al president de la comissió, el consellal d'urbanisme, el senyor Martí, i li preguntava si era conscient del mal estat del camí real, i el senyor Martí li contestava que sí, però que encara no havia projecte i nosaltres no sabem bé si és per falta de partida pressupostària o per què. Bé, doncs això. No creuen vostès que antes de fer un nou carril bici, que no estem en contra, cuidao, se deurien de destinar aquestes partides als carrers del nostre poble, que sabem que s'estan destinant, però n'hi ha pobles que n'hi ha carrers que estan molt mal. Hola, bona vesprada. La primera part de la pregunta era molt senzilla, era una operació aritmètica de resta, és a dir, si el projecte costa X i la Diputació subvenciona Y, Z serà l'aportació que fa l'Ajuntament. Per això diguem que està subvencionada de forma parcial. Segurament celebre la pregunta mixta que fa el portaveu de Vox. Podem fer les dues coses, segurament, és a dir, no tenim per què una cosa no lleva l'altra. És a dir, se pot fer un carril bici que connecta tota la ronda nord del poble i alhora reasfaltar el camí real, o el projecte d'urbanització del carrer Trinquet, o solucionar el tema del carrer Pelayo, o millorar el parc del Fumeral. Una cosa no lleva l'altra. Segurament mesclar justament el carril bici, a lo millor no a la plaça Major, en este denota a lo millor fílies i fòbies particulars que té cada un, però això cada un s'ho gestiona com vol. Jo estic convençut que aprovarem un pla d'inversions i que podrem presentar així les propostes i qualsevol cosa que vulguin i consideren, bé sigui a través de Granxa o bé sigui a través de vostè, el reasfaltar d'alguna via, poden proposar-la. Gràcies. Jo crec que al igual el nostre company Granxa, al igual que nosaltres, li ho agrairíem. Més que res és perquè així, per exemple, n'hi ha persones que han desfilat el dia de no m'he deixat ara, perdoneu, de l'ofrena, i bé, les dones, sobretot, li podrien comentar com està el camí real.
està clar que no té res que veure, que se pot fer el camí real, se poden fer barraques i se pot fer un carril bici, però li agrairia que s'arreglara aquest camí real. Gràcies. Algun prec, alguna pregunta més? Per part de regidors i regidores. José, per favor. Alguna pregunta o prec més per part de regidors i regidores? Doncs passaríem al públic. Algun prec, alguna pregunta? Endavant. No, és que n'hi ha un ordre del dia. Aleshores, el que demane també que estigueu atents i atentes, que tampoc n'hi ha molta matèria en el plenari. Passem a pregs i preguntes de nou. Rafa, entenc que tu no tens ninguna confirmat. Vox, endavant. Disculpe, senyora alcaldessa, pues sí, ha sigut un lapsus, perdó. Bueno, pues res. Al llarg de l'any, els estudiants fan ús de la biblioteca municipal per poder realitzar els seus treballs i preparar els seus exàmens d'una manera per a alguns més còmoda i centrada. Hi ha persones que al mateix temps estudien i treballen i estan molt limitats en horaris. Se mos ha traslladat al grup municipal Vox la necessitat d'ampliar dies en la biblioteca municipal per poder afavorir i poder ajudar als estudiants i als usuaris d'esta instal·lació. I la nostra pregunta és, donada la necessitat, se pot ampliar l'horari de dies en la biblioteca municipal, per exemple, els dissabtes fins a migdia i inclús l'apertura del mes d'agost? Pues preguem que siga possible realitzar aquesta demanda i així facilitar l'ajuda dels estudiants i complir els seus objectius. Dolors, endavant. Com ha dit, preguem, entenia que era un prec i prenem nota del prec. Sí que és una demanda que ens arriba des de fa molt de temps, però això requereix de diverses qüestions. Una d'elles és que hi hagi una persona, en aquest cas un conserge, una conserge, que estigui al càrrec de la biblioteca en aquest horari, perquè efectivament les persones que treballen a la biblioteca tenen un horari i això excediria del mateix. I una licitació de les que portem en marxa dins del pla de contractació és la dels conserges dels diferents espais municipals. Això estem pensant-ho per veure com ho anem a fer. Així i tot també tenim altres espais. Sí que s'ha intentat ampliar aquest horari, però ara, per exemple, tenim també la Casa de la Joventut i la gent jove també pot anar, n'hi ha espais en la Casa de la Joventut on poder fer ús també per estudiar. El tema dels caps de setmana és el que està un poc costant-nos més per el tema de la consergeria, però estem treballant en això. Gràcies, prenem nota. Algun prec més? Gràcies, Dolors. Ho traslladem a les persones que ens ho han comentat. Gràcies. Sí, altra. Com bé saben, existeixen unes obres de reforma a la plaça Major del nostre municipi. En aquesta reforma s'està impermeabilitzant i adequant la font de la plaça, cosa que ens pareix perfecte, que se produïsca a rehabilitar, cuidar i conservar, entre altres coses, les fonts del nostre poble. Però en Catarroja no sols està la font de la plaça Major, existeixen un referent de fa molts anys i com és dedicada a esta font, dedicada a José Manuel Izquierdo, que data de l'any 1971, una font emblemàtica que, lluny de ser rehabilitada i conservada, vostès l'han convertit en un autèntic camp de cebes. Almenys és el que pareix i així ens ho traslladen els ciutadans del nostre poble, que desitgen que torne a aquest espai la font referent. Recordem que el regidor d'Urbanisme, en el seu dia, fent referència a aquesta font, va dir que hi havia que suplir-la per les grans filtracions que tenia i, en conseqüència, el gran consum d'aigua. Si s'haguera procedit a la rehabilitació i impermeabilització com la font de la plaça Major, possiblement no estaríem parlant de la que s'ha convertit. La nostra pregunta és, tenen vostès la intenció, de la mateixa manera que s'està fent en la font de la plaça Major, rehabilitar i fer tant impermeabilitzar aquesta font i tornar-li a Catarroja la font dedicada al mestre Izquierdo? Preguem es procedisca a rehabilitar la font dedicada a don José Manuel Izquierdo, tan volguda a Catarroja, en l'únic fi per al que va ser feta, conservant així la nostra i respectant la seva història. Gràcies.
Sí, entenc que és un prec, s'estudiarà. Moltíssimes gràcies. Algun prec o alguna pregunta més? Sí, i ja parlant de fonts, venim observant des de fa un temps que la font del monument que tenim a la porta de l'Ajuntament no està en funcionament. Com sabran, el deixar sense aigua, per exemple, una piscina, encara que siga xicoteta, pot ocasionar molt de mal com les filtracions. Quin és el motiu, la pregunta, quin és el motiu per el que està en desús esta font i si està rehabilitant-se o impermeabilitzant o se va fer algun tipus d'impermeabilització o ens va passar igual que la de la plaça Major i la del Mestre Izquierdo i ens tocarà plantar ahí també algo. Vinga, hasta ara. Bona vesprada a totes i tots. Doncs vaig a preguntar per l'expedient perquè sí que me sona que s'havia preguntat per a reemplaçar-la i crec que tenim un pressupost i tot. Preguntaré com va l'expedient. Està iniciat l'expedient per a reparació. Bueno, no una reparació, en aquest cas era una substitució, era un poquet l'averia era major. Vale, pregunto com va l'expedient i... Sí, la bomba, el motor. No era res d'impermeabilització, era la bomba. Prenim nota i contestarem per escrit, ¿vale, David? I així vos donem la informació. Algun prec, alguna pregunta més? Doncs ara ja sí que passem al públic. Salva, ara sí, endavant. Li podeu facilitar un micròfon, per favor? Sí. Ara sí. Bona nit a tots. En primer lloc, volguera, perquè, com sabeu, n'hi ha una xarxa de redes socials, catarrotxins i catarrotxines, i ahir fiquillo, perquè ja me dona vergonya, n'hi ha una rotonda en el polígono, i hi ha hagut diverses sugerències, diverses explicacions, que el que és el monument, el que és la glorieta, està tombat. Queda molt bé així, perquè no saps el que és, ho ignores. Agarra la rotonda i te'n vas. Uns per altres, que si això ha sigut un siniestro, que si falta el siniestro, és vergonyós, tu, que estiga tant de temps així. Quan fas un part, agarren les fotos, lleven el material, perquè si foren dos cotxes estarien allà dos cotxes. Ja que no. Entonces, volguera saber jo què és el que passa perquè aquesta glorieta estigui ahí immortal, en aquest estat. Això per una banda. Sí. Mira, és cert que du des de l'any passat, així en aquesta situació, i el tema està que s'està mirant un tipus de subjecció per a poder posar-la en el lloc que ha de ser a través d'una grua i ficar una subjecció a terra forta, ¿vale? I sé que s'està treballant en aquesta solució. Quan va estar, no te puc dir, ¿vale? Però estem en ello. I per a futures actuacions, les xarxes socials, en esta de catarrotxins, l'Ajuntament ahir no està pendent, aleshores no totes i tots ho vegem. Aleshores jo el que te recomano és sempre, cara a l'Ajuntament, registre d'entrada, perquè el registre d'entrada sí que arriba a l'Ajuntament, vegem l'expedient i en seguida te contestem. I si no, ens telefones als departaments de l'Ajuntament i també. Però el Facebook, vull dir, per molt que tu fiques ahí en Facebook, en aquest cas catarrotxins i catarrotxines, si és el Facebook de l'Ajuntament encara n'hi ha personal que veu el missatge i te pot contestar. Però el de catarrotxins o catarrotxines és un grup veïnal i nosaltres no ho vegem, ¿vale? Però me vols dir que per ahir no passa ninguna gent de la policia ni res que puga informar-vos? Jo t'estic dient, Salva, que com la gent passa, vàrem veure el que havia passat i no és ningú accident. Va ser una qüestió del vent, perquè no estava ben falcat. Aleshores, com no n'hi ha un perill per a les persones, s'ha decidit que se quedi així tombat mentre se mira una solució per a poder subjectar-ho correctament.
I això és en el que estan treballant, però no és una emergència. Per això tu veus que passen els dies i que no se fa res, però sí que estan treballant en aquesta alternativa. Quan ho vagin a fer, aleshores vindrà una grua, el posaran el hueco i el falcaran. És que ja és per curiositat, passe per allà i dic, collons, s'encasta el nano este així, tu. Quanta feina tenen? I altra de les preguntes altra de les coses que volia preguntar-vos és el carrer d'Alacant, a la planta baixa meva han tingut que vindre 6 vegades la Cuba a traure merda de la planta baixa. Els mobles me'ls han fet pols. El segur s'ha fet responsable. Però és que no és qüestió del segur, és qüestió del carrer. El carrer està, el que és la línia principal, està tota plena, estava plena d'escombros. Escombros originats per les instal·lacions que fan de gas ciutat, línies telefòniques, i si fas allí 3 quilos de tabó, 3 quilos que es queden. I per gràcia me toca a mi la Vespa. Esteu treballant en això, perquè esteu treballant i us tinc que agrair que vingui un dia i els 2 dies ja estàveu allí ficant marxa. Però jo volguera saber, això qui es fa càrrec? Tot el gasto que teniu ahí, que és per una mala instal·lació, qui es fa càrrec? L'Ajuntament o la casa que ha generat aquesta instal·lació? L'Ajuntament, per a que m'entengues, respon de lo que passa de la porta cap a fora. El que posa de la porta cap a dins són, en aquest cas, les vivendes privades o les administracions, les comunitats de propietaris. Aleshores, depèn de quin sigui el problema, de vegades heu de actuar l'Ajuntament perquè té que veure en la xarxa de sanejament pública o ha d'actuar la comunitat de propietaris o el particular perquè és privat. Entonces, quan passa una cosa així, en aquest cas nosaltres tenim el servei contractat a través de GEBASA, se valora, s'explora i se diu què és el que passa. Cada situació és diferent. Tu estàs afirmant això, jo ho desconec, però podem, si vols, agafar cita en el departament i que t'ho miren bé per veure si exactament és un problema de la xarxa pública o no. Ho han mirat de PM, com se sol dir, en termes vulgars. Però ja t'he dit que estic molt agraït perquè ha sigut rapidíssim. M'han ensenyat el vídeo on estava el tapó i aquest tapó no era d'elements que cauen per el desagüe. Aquest tapó era d'escombros que degollaven el pas ixe. Per això te preguntava. I, a més, una particularitat, que fan les trampilles, les boques del mig del carrer i en seguida anem a asfaltar, doncs, 2 dits per damunt de les boques. Anem a asfaltar 2 dits més per damunt de les boques. Xe, tu. I ara heu tingut que canviar allí una de les boques perquè no hi havia manera de veure on estava el tema. Gràcies, Salva, per l'apreciació, però ja et dic, ens passen molts més carrers del poble. L'Avinguda Diputació, quan la vàrem reurbanitzar, no tenia tuberies, vull dir, és algo que hem de millorar i que és algo que és complicat, però per això volem també fer una licitació d'aquesta auditoria del clavegueram de tot el municipi i poder anar actuant per fases. Gràcies, Salva. Doncs, si ningú més del públic ha de dir res o ningú té ninguna pregunta, donaríem per finalitzada la sessió. Així que se vegem. Gràcies.